La poesia plana sobre la vida, fulgor d'altres mons. T'esclata als ulls també, estrelles d'aigua eixugades a la cala de la infantesa. Quan retuts tornen els àngels, ja sense sal, sense ales, i tu intentes agafar-ne les ombres. Penjalls als fils d'estendre, les paraules, l'hora que més voldries revocar. Els morts et pugen per les cames, baldament omplis la nit de colomes blanques, tot esperant una espurna de foc que t'encengui el poema.